En aquest vídeo veurem com augmentar i reduir els recursos del cloud. I més accedirem al nostre SB Panel. Per augmentar o reduir els recursos del cloud els cercarem utilitzant la barra de cerca superior. Un cop havent accedit al dashboard del servidor, farem clic sobre el segon botó per personalitzar els recursos. En aquest apartat visualitzarem els diferents elements personalitzables del servidor. A mode d'exemple, augmentarem la memòria RAM de 4 a 6 GB. Podrem seleccionar si volem aplicar els canvis immediatament o bé planificar-los per a un dia i hora concrets. Quan hàgim acabat, pulsarem sobre acceptar i formalitzar canvis. Finalment, es reiniciarà el servidor per aplicar la configuració.